La primera dada que compartim és el nombre de dosis que hem rebut i aquest nombre de dosis ha estat de 3.364.940 dosis fins al divendres passat. Aquí tenen la distribució i en relació a això, durant aquesta setmana ja hem rebut les 273.000 de Pfizer, les d'AstraZeneca, que és demà que la rebrem, les de Janssen, que veuen a la diapositiva, 22.600 entre demà passat i el dijous, entre dimecres i dijous, i les de Moderna, que són el dia 14. Llavors, com veuen, és, com diem sempre, tenim una variabilitat important entre els diferents tipus de vacunes i, sobretot, veiem que la més estable és la de Pfizer. Llavors, en relació a aquestes, quantes vacunes s'han administrat? Doncs, segons les dades que tenen cada matí a dades Covid, hem posat 2 milions, més de 2 milions, quasi 2.200.000 primeres dosis, i això suposa un 28% de la població. I si ens mirem la població major de 16 anys, doncs seria quasi un 33%, una de cada 3 persones adultes, ha rebut almenys una dosis. En relació a les segones dosis, ja veuen que és al voltant d'un milió de persones i sobretot aquest concepte que estem treballant aquests dies de pauta completa, doncs d'alguna manera en aquest concepte tenim més d'un milió de persones. Això suposa un 13% de la població, quasi un 16% de les persones majors de 16 anys. Per tant, més de 3 milions, quasi 3.200.000 dosis administrades i això és quasi un 95% de les que van rebre fins ahir. Llavors, també compartim normalment aquest cicle de primeres i segones dosis que veiem que està lligada a lo que és la vacuna predominant, a la vacuna de Pfizer. I així, la darrera setmana hem tornat a batre el rècord de vacunes posades. És la primera vegada que passem per sobre de 400.000 dosis, concretament 414.000 dosis. I veiem que és una setmana en què hi ha un lleuger predomini de primeres dosis, però que estan molt igualades. Hem posat forces de pràcticament la meitat de cadascun de les primeres i segones dosis. També estem mirant aquests dies, estem posant el focus en aquests grups de vacunació que tenim oberts i en els que estem focalitzant la nostra actuació. I dirien que sobretot en el grup de 70-79 anys hem passat en primera dosis d'un 70,3% a un 86,1%. Per tant, és un augment molt considerable. I en el grup i en la segona dosis, el que és pauta completa, pràcticament l'hem triplicat. Hem passat del 16% al 42%. En quant al grup de 60-69 anys, el de 60, tenim dos parts, la de 66-69, que hem passat d'un 58 a un 74%, i en el de 60-65 estem passant d'un 60,8 a un 71%. Per tant, hi ha una bona millora en tots aquests grups, que és on hem estat focalitzant la nostra vacunació la setmana passada. Llavors, en què estem fent? Doncs aquests grups que ja hem dit i simplement ressaltarem aquest que hem començat aquesta setmana, que ja van anunciar la setmana passada que aquest dilluns començarien d'una manera més generalitzada i és aquest grup de 59 a 50 anys, les persones nascudes entre el 62 i el 71. En aquest cas, estem utilitzant les vacunes de BioNTech-Pfizer, estem utilitzant també en alguns casos les vacunes de Janssen i les de Moderna. I ja saben que poden rebre SMS per ser programats i també es pot fer una actuació més de proximitat. Les cobertures de vacunació, com saben, les tenen dades Covid, estan tots els grups que tenim oberts i no entrarem en elles perquè ens hem focalitzat en les que centren l'activitat.
Llavors, aquí també estem posant aquestes darreres setmanes com estem aproximant-nos a la nostra estratègia de vacunació a cobrir al màxim la població de les edats més avançades, que són les edats en les que estem vacunant. Ja saben que la línia és la línia blava i la línia vermella són el percentatge de població per edats i per sexe que tenim a Catalunya, i el que és ja l'àrea que té el color dintre, que té el color sòlid, és el percentatge que ja hem vacunat. I fixen-se com pràcticament per sobre de 70, pràcticament és quasi la totalitat de la població de Catalunya la que està quasi vacunada. Per tant, això veiem que cada setmana aquesta franja que ja té el color sòlid ja va ocupant més, i sobretot en les franges que té que ocupar-lo, sobretot en les persones d'edat més avançada. Això és molt important. Alguns de vostès ens havien demanat quines eren les reinfeccions i els casos postvacunals en treballadors sanitaris. Llavors, aquestes són les dades. Tenim un cens aproximadament de 101.000 persones, i sobre en aquests treballadors sanitaris, des del 27 de desembre ha hagut 4.000 casos. D'aquests casos, després de la vacunació, només han estat 229, per tant, només el 5,7% dels casos que han aparegut en aquestes professionals han aparegut després de la vacunació. I quan mirem en relació a les vacunes administrades a les persones que tenen la pauta completa, això indica una fallada vacunal d'un 0,27%. Per tant, una vacuna que reforça la idea de que és una vacuna amb una efectivitat magnífica. I en quant a reinfeccions, que són aquelles persones que tenen més d'un cas de malaltia, més d'una vegada la malaltia, almenys una separació de 60 dies, serien 496 persones, 496 professionals sanitaris que han tingut més d'un cas de la malaltia, i d'elles 188 són després de 6 mesos. En quant a personal de residències, el mateix, en estudi a 43.000 persones. Casos hagut en aquestes 43.000 persones, 2.440. D'elles, després de la vacuna, només són 331, que és un 13%, però fallades vacunals, és a dir, persones que han rebut tota la pauta de vacunació completa i simplement menys d'un 1% ha hagut aquesta fallada vacunal. Per tant, més d'un 99% dels casos la vacuna ha funcionat i ha evitat que aparegui la malaltia. Reinfeccions, 585, 203 després de 6 mesos. I l'altre que ens havien demanat és com estava funcionant la vacunació en els centres docents. Aquí el que hem fet és seguir 105.000 persones que treballen en centres docents, i hem fet aquest anàlisi que ja les hem explicat en diverses ocasions, que és l'anàlisi de Kaplan-Meier. Hem seguit a les persones i mentre estaven abans de vacunar-se, o si no han arribat a vacunar-se, i després quan s'han vacunat. I el que observem és que aquestes persones majoritàriament s'han vacunat amb vacuna d'AstraZeneca. Llavors, aquí observem que els primers 20 dies pràcticament estan igual, els cohorts de vacunats i de no vacunats. I quan passen aquests 21 dies, que són els que saben que tarda la vacuna en començar a fer l'efecte, comencen a separar-se les corbes. I, per tant, veiem aquest efecte protector claríssimament de la vacuna en quant a casos. I el que nosaltres mesurem, que és la hazard ratio, és de 0,6, per tant, tindrien una protecció clara en les persones que s'han vacunat en aquestes vacunes en els centres docents.